Ens haurem de menjar el pastís de l'oncle Joey. S'ha tornat a quedar sense la condicional. Seria tot un detall si li escrivíssiu 4 ratlles. A l'oncle Joey, el presidiari? És el teu germà, mama. Sí, quina vergonya per tots nosaltres tenir un oncle a la presó. Tots cometem errors en aquesta vida, fills. Cago en l'hosti, faig tard. David, no diguis paraulotes. I abans d'anar-te'n fes un petó a la mare. Vinga. Vinga, mare, afanya't. Que perdré l'autobús. Fins després, pare. A veure si renaves la brillantina. Mira que és graciós, el nano. No sóc el teu contestador automàtic. Mentre eres fora rondant pel cotxe, la Jennifer Parker t'ha trucat 2 cops. No em cau bé, Martí. Les noies que busquen els nois només busquen complicacions. Au, mare, no passa res per trucar un noi. A mi em sembla indecent que una noia vagi empaitant un noi. Quan tenia la vostra edat no els empaitava mai, ni els trucava, ni seia mai al cotxe amb ells. I com ho faig per conèixer un per mi? Bé, el coneixeràs i punt. Igual que jo vaig conèixer el pare. Va ser ridícul, l'avi el va atropellar amb el cotxe. Coses del destí. I penseu que si l'avi no l'hagués atropellat, cap de vosaltres no hauria nascut. Sí, però... encara no entenc què coi hi feia el pare al mig del carrer. Què hi feia, George? Miraves ocells? Què, Lorraine? Què? Bé, mireu, l'avi el va atropellar i el va portar cap a casa. Semblava tan indefens. Com un gosset perdut. I em va robar el cos. Sí, mare, ja ho sabem, això. Ens ho has explicat 1.000.000 de vegades. Et va fer molta llàstima i vas decidir anar amb ell al ball del peix sota el mar. No, no, era el ball de l'encanteri sota el mar. La primera cita. No l'oblidaré mai. Aquella nit feia una tempesta espantosa, te'n recordes? El vostre pare em va fer el primer petó aquella nit a la pista de ball. I llavors vaig saber que seria amb ell amb qui passaria tot